Al llarg d'aquest curs escolar, el Servei d'Orientació Educativa de l'Oficina Jove de la Terra Alta ha atès un total de 321 alumnes en matèria d'educació. Per tercer any consecutiu, el servei ha dut a terme diverses accions descentralitzades als centres d'educació secundària de la comarca. Les accions s'han prioritzat en l'alumnat que es troba en un moment de transició acadèmica, des de tercer d'ESO fins a segon de batxillerat. Aquest servei pretén ser una eina de suport als departaments d'orientació dels centres educatius de la Terra Alta. A més, resta obert a tota la població jove del territori mitjançant els diferents canals de què disposa l'Oficina Jove, xarxes socials, correu electrònic i pàgina web. També via telefònica o presencial, sempre amb cita prèvia. L'Ajuntament d'Amposta ha triat Mari Chordà Recasens perquè sigui la pregonera de les festes majors de la població. Chordà, que ha rebut recentment la Creu de Sant Jordi, té una trajectòria referent. L'artista i activista ha deixat empremta en camps com l'art, la poesia, la pintura i l'escriptura. A més, la trajectòria de l'artista ampostina ha estat marcada per l'activista feminista, del qual és pionera i una referent històrica. D'aquesta forma, el consistori ampostí ha volgut fer-li un reconeixement a la seva tasca artística i activista. La Policia Nacional ha detingut a Deltebre tres persones com a presumptes integrants d'un grup organitzat que es dedicava a revendre cotxes d'alta gamma importats d'Alemanya després d'haver manipulat el compte a quilòmetres. La investigació es va iniciar arran d'una denúncia que va fer un ciutadà de Pamplona per la suposada manipulació del dispositiu d'un vehicle adquirit a un establiment de Deltebre. Segons fonts policials, el grup s'hauria dedicat a reduir una mitjana d'entre 100.000 i 300.000 quilòmetres dels vehicles abans de la venda. Ara se'ls atribueixen els presumptes delictes continuats d'estafa i falsedat documental amb uns 75 perjudicats. Els Mossos d'Esquadra han detingut un home de 44 anys de nacionalitat francesa per haver provocat un accident a la Nacional 340 a l'altura d'Alcanar, després d'una maniobra d'avançament perillosa i conduint begut. Segons han explicat diversos testimonis, l'home hauria intentat una maniobra d'avançament múltiple malgrat la proximitat de diversos vehicles que s'aproximaven en sentit contrari. Per evitar una col·lisió frontal, l'arrestat va avortar sobtadament la maniobra, retornant al carril dret i encalçant per darrere una furgoneta, fent-la sortir de la via. El conductor d'aquest vehicle va quedar atrapat i ferit lleu, així com el detingut. Quan els agents van practicar el control d'alcoholèmia al conductor, va donar un resultat de 0,89 mg d'alcohol per litre d'aire expirat. Davant la gravetat dels fets i que no tingui residència acreditada a l'estat espanyol, els Mossos el van detenir. Després de comparèixer al jutjat d'Amposta, ja ha sortit en llibertat amb càrrecs.